Pressupost municipal expansiu en temps de pandèmia de 10 milions d'euros, el tercer més alt de la història, només superat pels del 2008 i el 2009. Amb aquests números, Santa Eulàlia deixa enrere 9 anys de retallades i d'austeritat provocades pel pla d'ajust de pagaments a proveïdors que s'aplica des del 2012 i que no finalitzarà fins d'aquí a 2 exercicis. El pressupost per aquest any s'incrementa un 17%. Destaca per damunt de tot l'augment de la inversió que supera els 2,4 milions d'euros i de la sol·licitud de préstecs per valor de 1,3. Podem dir que els pressupostos 2021 són de caràcter expansiu, ambiciosos i de futur, per l'esforç pressupostari en projectes que suposa i que són la base de remodelació i modernització d'alguns dels espais del nostre municipi, com són equipaments culturals i esportius o millores en infraestructures i via pública. El del 2021 també és el pressupost de la Covid, per primera vegada amb partides específiques per afrontar-la. La pandèmia també ha fet que baixin les aportacions en cultura, joventut o festes que recuperaran a mesura que la situació sanitària ho vagi fent possible. L'Ajuntament també va aprovar el pressupost de Set Comunicació que puja 2,5 punts, fins als 98.000 euros. Els números es van aprovar dijous en ple telemàtic, amb els vots favorables de l'equip de govern de Poble Unit i del principal partit de l'oposició Independents Esquerra. Ciutadans va votar-hi en contra i Ser Candidatura de Progrés es va abstenir. Ni govern ni oposició van fer referència a la sentència de Can Naps, que actualment està recorreguda al Tribunal Suprem. Una sentència que, de tornar a ser condemnatòria, podria afectar la bona salut de l'economia municipal.